Estem en el Pla d'Accions per l'Adaptació al Canvi Climàtic, conjuntament amb dues reserves de la biosfera com a territori. Una és la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre i l'altra la reserva de la biosfera del Montseny. Aquesta prova pilot consisteix en generar l'Observatori de la Sequera, que alhora consisteix en instal·lar uns sensors d'humitat al subsòl de les vinyes de diferents indrets de tota la comarca. Tenim un total de 6 punts de mostreig i a cadascun d'aquests punts hi ha 3 sensors en profunditat. Fem el manteniment i la monitorització dels sensors, estem en contacte amb les vinyes col·laboradores i després l'Observatori de l'Ebre fa càlculs sobre les dades que els enviem, recopila la informació meteorològica i amb el càlcul dels índexs d'humitat en l'IRTA tornem a recuperar aquestes dades, fem la valoració i uns suggeriments de gestió i enviem als usuaris finals el butlletí que elaborem de manera setmanal.